els límits? La zona prohibida, sí. I per què prohibida? Tampoc no ho sabem. Hola, som els booktubers de Claret, sóc el Lluc i avui gravo des de casa meva perquè hem tingut un petit accident. Avui us vinc a portar la ressenya de Zona Prohibida de David Cirici. Faré una crítica amb spoilers i una sense spoilers. Sense spoilers. Aquest llibre està protagonitzat per una nena que es diu Daia i viu en una escola des dels 2 anys i tenen un petit accident que els fan sortir de l'escola i passar una aventura. La Daia té molts problemes sentimentals perquè com que ha viscut tota la vida a l'escola aquesta aïllada de la resta de la humanitat, doncs no es coneix tots els sentiments i al no poder parlar amb els pares cara a cara, doncs li complica encara més les coses. El llibre al principi no enganxa gairebé gens perquè és una mica espès i no t'acaba de donar ganes de llegir-lo, però després, quan vas avançant en el llibre, cada cop té més misteri i et va com atrapant a dins de la història i al final no me l'esperava gens i m'ha sorprès. També aquest llibre m'ha recordat a les històries de Divergent i dels Jocs de la Fam perquè tenen trets característics molt semblants les 3 històries i això no m'ha agradat massa. Amb spoilers. No m'ha agradat massa que al final no conclueixi del tot la història, que et dona a entendre què passarà però no t'ho acaba d'explicar. I això de que acabi... No m'ha agradat massa que al final no conclueixi del tot la història, que et dona a entendre què passarà però no t'ho acaba d'explicar. I no m'agrada que deixi la història oberta perquè a mi m'agrada veure com acaba tot. Una altra cosa que no m'ha agradat és que al final la Daia acabi amb el Vigo, quan jo esperava que acabés amb el Washington, que al final acaba amb la Safran i tenen un fill. I tampoc que el Takumi no es vegi al final si va amb l'Anke o no, tot i que jo crec que segur que si acabessin la història sortiria que són parella. Fins aquí la ressenya d'avui, espero que us hagi agradat i us animeu a llegir-lo i adeu.